Estem fent la tercera jornada del territorial, el campionat territorial gironí. No, el català serà més endavant. Va. Venen escoles de tota la província? Venen clubs, escoles i clubs de tota, no solament de tota la província, sinó de fora. El que passa és que en la competició, en els resultats, puntuen o entren a dreta medalla doncs, només els gironins. Va, i aquesta puntuació és per competir després en la territorial catalana? Bé. Quines són les... És possible que la puntuació serveixi, però bàsicament és per donar el guanyador i, per tant, el campió territorial gironí, que hi serà per tota la temporada. Fins a d'aquí un any tindrem com a campió la persona, el nen o nena, que hagi aconseguit aquest títol. Val. Aquesta me dius que és la tercera jornada, aquestes totes tres s'han fet aquí a Olot? No, se n'han fet a Palafrugell i l'anterior em sembla que era Girona, potser, sí. Es fan tres jornades perquè el conjunt de totes les proves que hi ha és tan elevat que s'han de distribuir en tres trossos. Avui s'han fet les que no s'havien fet en les anteriors jornades. I algun competidor d'aquí d'Olot o de la Garrotxa que destaqui en alguna d'aquestes competicions? Bé, exactament destacar no, però sí que hi ha hagut algun guanyador, algú que s'ha convertit en campió territorial gironí, per tant que al final de la competició se li donarà la medalla de guanyador. N'han quedat alguns en primeres posicions, tant del Terra de Volcans com del Club Natació Olot. En el cas del Club Natació Olot hi ha hagut el guanyador, en Xavi Clota. En quina categoria, en quina especialitat? Era amb obstacles, amb 2.000 obstacles a infantil masculí.